La fusió de les veus de dos dels millors talents d'òpera que ha donat el territori estan a punt d'arribar. Aquest divendres comencen les nits a la Baranova Tivissa, un espectacle d'alt nivell cultural que enguany combina la primera nit, la nit lírica, dos talents com són la soprano Sara Blanc i la mezzosoprano Anna Brull, en la cinquena edició, que està més que consolidada. A més, va començar amb una sola nit, una nit d'estiu del mes d'agost, i ara tenim els quatre caps de setmana plens, amb un ventall d'oferta que crec que és absolutament extraordinari, i em fa molt content perquè baixant cap aquí m'han trucat des de l'Ajuntament de Tivissa i m'han dit que les entrades estan exaurides. Per tant, és una bona notícia. Les nits a la Baranova és un dels espectacles culturals més importants de la demarcació de Tarragona i enguany es fusionen dos talents que també comparteixen territori. Estic molt contenta de poder participar a la nit lírica a Tivissa junt amb la Sara Blanc, que de fet la conec, fa molts anys que no la veig, però la conec i estic molt contenta de poder fer este concert amb ella perquè m'agrada molt el que fa. I a més, sent les dos de la terra, pues, també és... A mi m'emociona perquè serà un dels primers events així grans que jo faré a les Terres de l'Ebre, amb la qual estic realment molt, molt il·lusionada. Sara Blanc i Anna Brull faran tàndem també amb The Beautifuls, un cor que també ha actuat amb l'Orfeó de Catalunya i també amb el pianista Josep Buforn. Dos noies joves extraordinàriament guapes, extraordinàriament preparades, com són la Sara Blanc i l'Anna Brull, una d'Hermosana, per tant tivissana, i una veïna de l'Ampolla que està afincada a Àustria. Confluiran aquestes dues nits acompanyades d'un dels top 10 pianistes del món, que és el Josep Buforn, que ens ha acompanyat en les 5 edicions i que quan vam veure de la seva qualitat i de la seva trajectòria, el seu prestigi, vam dir que no podíem renunciar a ell. I aquest any amb una innovació important, que és, en lloc de compartir-ho amb veus masculines, el que fem és afegir-hi un cor mixte d'homes i dones d'altíssim prestigi que canten amb diferents orfeons, a l'Orfeó català, canten amb l'Orfeó del Palau de la Música, amb el cor del Liceu. El temps acompanyarà la primera nit i sobretot la bona temperatura a la plaça de la Baranova i de l'interior de l'església on es farà el concert i que acollirà 600 persones en dues sessions.